Em prendré la llibertat de fer una mica una interpretació lliure de l'encàrrec que se m'ha fet, perquè és un quart de tres, i realment la valoració, o sigui, les conclusions d'una jornada que he de començar felicitant els impulsors amb aquesta capacitat de convocatòria i amb aquesta, la qualitat de les intervencions que hem pogut sentir i la dificultat, la transcendència dels temes plantejats, realment no admeten ara unes conclusions, valoracions aprofundides, perquè no és el context, és quart de dues, portem tot, un quart de tres, portem tot el matí. Però sí que m'agradaria començar també referint-me a aquell 90% dels casos que són els que no són detectats, que no són denunciats. És a dir, abans s'ha dit, en els casos d'abusos són normalment, estadísticament, ens deia la professora, es denuncien un 10%. Per tant, hi ha una prèvia, que és tots aquells, aquella tasca que també s'ha esmentat per, des de la representant de la Vicky Bernadet, una tasca importantíssima de formació, una tasca de millora de la detecció, de formació dels nostres nens i nenes. Ells també, com diu la campanya del Consell d'Europa, han de saber reconèixer i han de tenir la informació per reconèixer quines conductes doncs, són susceptibles de... són abusadores, són conductes inadequades. Per tant, hem de començar per la prèvia. Ja sé que el tema... hem parlat amb especialistes i han fet unes extraordinàries intervencions sobre la doble victimització i la victimització secundària, però i la primària, la prèvia que no detectem, que no tenim la formació adequada. La Convenció de Drets dels Infants ens diu l'obligació de protegir els nostres infants de tota forma de maltractament, i evidentment aquest és un, i és un molt greu, i és fonamental la formació, la detecció, la tasca i la intervenció des de tots els àmbits. Tots els àmbits significa, i en això és un avenç, els protocols, significa ser conscients que tots els professionals, i segur que els que estem aquí en som molt, però no tots, tots els professionals que atenen a la infància des de l'escola, des de les llars d'infants, des del món del lleure, han de tenir la formació adequada, han de poder detectar i han de tenir també el suport després per poder denunciar, per poder fer un crit d'alerta, perquè abans es feia esment per part de la Pilar Polo, diu, no, les escoles no volen a vegades sentir a parlar de cursos de formació en aquest sentit. Doncs realment és una de les qüestions que ens hem de plantejar en primer lloc. Formació importantíssima per poder detectar, prevenir i fer la intervenció prèvia, perquè la victimització secundària és aquella que està en mans de l'Estat. D'alguna manera, les reformes que ens proposaven les magistrades, ja hem detectat aquell presumpte delicte i, per tant, la nostra intervenció doncs, ha de ser, que està en les nostres mans, ha de ser el més adequada possible. I en aquest sentit, es fan una sèrie de propostes. Però també és molt important la tasca prèvia de formació, prevenció, conscienciació. Permetreu només una sortir-me una mica del guió. Fa poc va sortir a la llum la carta de la que havia estat filla adoptiva d'un famós director de cine. Jo no sé vosaltres, però jo vaig sentir molt dient que de petita havia estat abusada sexualment per el que és aquest director de cine. Jo havia sentit moltes vegades amb alguns companys no de l'àmbit de la protecció a la infància. El primer que es fa és posar en dubte la veracitat d'aquesta declaració. No es posa en dubte si la dificultat que ha tingut aquella persona per fer aquesta declaració, es posa en dubte, ja no se la creuen, perquè no pot ser, no pot ser. Això és perquè hi ha un profund desconeixement a la societat de què són els abusos sexuals, potser si es cometen en l'àmbit de l'Església Catòlica, és una cosa aliena, no han entrat els llums encara en aquest àmbit, tot i que sembla que a poc ho estan fent, però
quan es dona en l'àmbit intrafamiliar, que els experts doncs, es posen de manifest que es donen en la majoria dels casos l'àmbit intrafamiliar, és un tabú, no m'ho crec. I per tant, després les dificultats, el trencament de les famílies en els judicis, etc. I per tant, és molt important la tasca de formació i prevenció. Protocol. S'ha dit en diverses ocasions, sens dubte els protocols s'han impulsat el 2006 i que va reunir a totes les institucions que d'alguna manera doncs, intervenien en aquests supòsits, s'han d'adaptar i per tant en aquest sentit crec que tots hem de ser conscients de que ens hem de posar les fil a l'agulla per fer-ho. Però voldria cridar l'atenció aquí amb el fet que el protocol del 2006 no és el primer protocol. El protocol hi ha un previ al 97 que s'impulsa conjuntament per al que va ser el primer adjunt del síndic de Greuges, el senyor Jordi Cots, segurament coneguts per tots vostès, i també a partir de la col·laboració que es feia en aquell moment doncs, amb els que feien els equips d'assessorament penal. I precisament partia de la preocupació dels supòsits de doble, diguem, les declaracions repetides, les manca de preparació de les exploracions, de totes les dificultats que es plantejaven ja en aquells moments. A l'any 97 es plantegen introduir una sèrie de posar en contacte a totes les institucions que intervenien per poder millorar, doncs, parlava ja en aquells moments no, de proves preconstituïdes, d'evitar dobles exploracions, etc. Per tant, pensem que el protocol marca després del 2006, com s'ha dit també, arrel d'un cas en què hi ha una manca de detecció en el cas de la nena Alba i que provoca doncs, que hi ha unes lesions que no van ser detectades per als diferents àmbits que intervenien en aquella nena, des de l'escola, des de l'àmbit de la salut, doncs amplia el seu àmbit i refereix més a la protecció contra els maltractaments. Però, de fet, l'origen és evitar doncs, aquesta doble victimització, aquestes manques de coordinacions, aquestes repeticions de diligències, declaracions i explotacions. I, per tant, en aquest sentit, crec que és una bona notícia que entre tots ens posem d'acord en potser passar d'un protocol, aquest protocol marc del 2006, o un específic, pensem que des del 2006 han hagut protocols sectorials, el clínico-assistencial, el del Departament de Benestar i Família amb el Departament d'Educació, per què no un en l'àmbit específicament en l'àmbit judicial? És a dir, els protocols marcs són protocols que serveixen per emparar, per posar en connexió a totes les institucions, però després cadascuna de les institucions, d'acord amb els seus paràmetres d'actuació, doncs, ha d'adaptar aquelles formes d'actuació. Uns comentaris, dit això, hem marcat aquesta qüestió, uns comentaris així, avui la pluma, com es diu, de les qüestions que s'han anat dient al llarg del matí i al llarg de les jornades i que vull apuntar aquí com a possibles qüestions destacades o per continuar treballant. Gairebé tothom ha fet esment al tema de la reducció del temps, la reducció del temps, el temps que transcorre des de la primera denúncia fins a la celebració del judici oral, és una doble victimització molt clara. En aquest sentit, les reformes proposades és en el sentit de que sigui una causa tractada com una causa en pres, doncs, serien, sens dubte, un gran avenç. I, de fet, la directiva comunitària, que no està transposada encara, la directiva comunitària, doncs, ja preveu també aquesta necessitat d'evitar totes les dilacions, tot i que en el projecte de reforma del Codi Penal sembla que hi ha algunes i també un avantprojecte de llei orgànica també de l'Estatut de la Víctima sembla que va una mica en aquesta línia. El senyor Mayoral deia al final de la seva intervenció, després d'algunes de proposar doncs fer un protocol específic per combatre l'abús, potser reformar el que seria la definició, reducció del temps, acabava dient doncs, que les noves tecnologies, el suport terapèutic de tenir els infants, en definitiva que el que ens ha d'importar a tots els professionals, sobretot, és més enllà de la legítima, evidentment, finalitat del càstig del delicte comès, del presumpte delicte, és garantir la recuperació de l'infant. Aquest ha de ser, és una del que ha dit el professor el senyor Mayoral, i m'ha semblat
un element clau que és el que hem de perseguir. És la recuperació de la víctima més enllà i, evidentment, reconeixent la necessitat de la sanció d'aquest delicte. La senyora Pareda, la professora Noemí Pareda, ens ha fet una exposició en què ens ha parlat d'unes de les cases d'infants, d'aquestes institucions que coordinen totes les intervencions i que permeten fer unes intervencions com a centres integrals, multidisciplinars, que acullin a tots els professionals, que després s'ha plantejat si això en el nostre ordenament jurídic seria factible, perquè actualment aquestes declaracions es fan en l'àmbit del poder judicial, en l'àmbit penal. És una de les qüestions que crec que seria interessant anar estudiant. Aquests centres que en dret comparat estan funcionant, què podem aprendre i què no podem aprendre i què no podem aplicar. Evidentment, les experiències de dret comparat no són traslladables 100%, però allò que sigui, sembla ser que és una experiència molt interessant i, per tant, seria convenient que les nostres administracions coneguessin aquestes experiències i poguessin desenvolupar la mesura del possible. També m'ha semblat important el fet que existeix a altres països uns programes de preparació a l'infant víctima que ha de declarar. S'ha parlat del Canadà, programes importants, no només la millora del procediment penal, del procediment per evitar la doble victimització, sinó el suport i la preparació de l'infant. I també s'ha parlat de la formació i especialització també dels professionals. Pel que fa a la formació, des de la Vicky Bernadet ens explicava tota la tasca que es fa des d'aquest centre, que és un centre de referència amb DGAIA, un centre que s'ha reconegut pel propi subdirector, que hauria de poder arribar a més infants dels que arriba. Estem amb el tema de les manques de suficiència de recursos, per tant, seria desitjable que fos ampliable a tots els infants que haguessin patit alguna mena d'abús. I, per tant, també des de la Vicky Bernadet es demanava la necessitat de millorar la prevenció de l'abús i també les denúncies que havien... Es posava de manifest un tema que ha sorgit en alguns moments, el fet de que hi ha supòsits, es parlava de gairebé una quarta part, un 25% dels casos que tenen serien abusos comesos per alhora infants, per menors d'edat, abusos, i que també hi ha la qüestió de com actuar amb la víctima, però també amb el perpetrador, perquè no és un infant que necessita protecció i, per tant, ens ha exposat després des de la policia com en alguns casos havien estat també víctimes d'abús, en altres casos no. Per tant, com és important tenir en compte això i que les denúncies siguin terapèutiques i preventives per començar a treballar amb el menor que també ha perpetrat l'abús, presumptament. I també m'ha cridat l'atenció la Pilar Polo, com deia, formació per tothom i pels advocats. I ha fet servir una frase, als advocats li volia dir que no tot s'hi val. És a dir, que la sessió la tindrem a la tarda, però diguem, una mica es feia referència a qüestions que segurament des de la Fundació, com de vegades també veiem des del síndic, com de vegades, i tots els professionals, aquestes denúncies creuades, aquests sotmetiments als infants a reconeixements constants per, diguem, de vegades, ho poder obtenir algun tipus de benefici judicial. Des de la policia se'ns plantejaven algunes qüestions que també s'haurà de treballar, la qüestió que es considerava per part d'ells de la importància d'aplicant amb el discerniment propi de cada professional que es trobi. Ells plantejaven la necessitat de fer les exploracions, de prendre les declaracions en alguns casos. Des d'altra banda, en la mesura en què implica fer repetir declaracions, es considera que això no és adequat. Bé, és una de les qüestions que s'ha de treballar. S'ha de treballar de cara a que hi hagi una actuació comuna i sempre, naturalment, en interès de l'infant. També han parlat de les dificultats que implica el transcurs del temps excessiu, les retraccions, etc. I les intervencions de les magistrades, com les acaben de fer, i per tant ens han presentat unes conclusions que crec que han estat molt aclaridores
i que segurament seran, poden constituir la base de modificacions en el protocol o també en les normes penals. Jo només dic si una cosa, jo, si tots els jutges i magistrats que es trobessin en aquests casos, doncs segurament tinguessin els coneixements i la sensibilitat que han demostrat doncs, les magistrades que ens han fet l'exposició, no només per l'exposició, sinó per la seva trajectòria, segurament molts dels problemes que aquí es plantegen no els tindríem. I aquí és una mica allò que diem que segurament tots els que estem aquí, les magistrades que ens han fet aquestes intervencions i com les han fet, és perquè tenen coneixement, saben, com, diguem, les lleis no només poden existir protocols, però després s'han de poder aplicar. I si fins i tot el Tribunal Constitucional, el Tribunal Suprem, ha reconegut la necessitat de regular com s'han de fer les exploracions als menors d'edat, que s'han reconegut la necessitat de garantir doncs, tenir en compte la víctima com especialment vulnerable, però després ens trobem en casos com els que ens trobem, en els que igualment doncs, es preval o pot haver magistrats o jutges que vulguin doncs, esgotar les possibilitats del dret a defensa, doncs, clar, en aquest sentit és important que no només quedi en mans de protocols o de cursos de formació l'aplicació d'aquestes garanties pels jutges i per això és molt important que es puguin fer les modificacions normatives pertinents. I en aquest sentit doncs, estaria bé que tant les propostes de les magistrades com el contingut de la directiva europea que existeixen, les normatives europees que encara no han estat transposades en el nostre ordenament jurídic, fossin transposades per tal de garantir l'aplicació d'aquestes garanties. Bé, jo amb això acabaré donar-vos les gràcies per la vostra atenció, la vostra paciència a aquestes hores del migdia i desitjo que continuï doncs, la jornada exitosament com ha començat. Gràcies.